allà es van interpretar una nadala tradicional d'Euskadi, traduïda al valencià. En aquesta peça, una gallina, els pollets i el gall estan molt contents perquè van a celebrar la nit de Nadal. També comptarem amb l'ajuda d'alguns alumnes de 5 i 6 que ens acompanyaran. Per a tots vosaltres, la gallina està contenta.